Hola. Si no fem res, al català li queden 20 anys de vida normal. Amb aquesta rotunditat s'expressava en una entrevista recent na Carme Junyent, professora de lingüística i experta en llengües amenaçades. Cada cop són més i més insistents les veus que ens alerten que la llengua catalana té els dies comptats. De fet, els catalanoparlants som ja només el 35% de la població. Però com hem arribat fins aquí? És possible que davant dels nostres nassos hagi reculat tant la llengua? Doncs sí. I això ha passat durant els 40 anys de governs autonòmics de Convergència i Esquerra Republicana. Perquè deixem d'enganyar-nos d'una vegada. Les successives administracions catalanes han defugit sempre el conflicte lingüístic. Aquesta desídia ens ha dut a una situació d'emergència lingüística poc de fer-se irreversible. L'occitanització del país és ja una realitat. El gran poeta Joan Maragall deia que la nació és la llengua. Doncs si no hi ha llengua, no hi ha nació ni per independitzar ni per llegar els nostres fills. Perquè si no redrecem aquesta situació, viurem i morirem amb la vergonya de veure els nostres fills i nets abandonant el català. Força Catalunya proposa una revolució lingüística impulsada des de dalt, sense contemplacions ni moratòries. Proposem fer complir d'una vegada la llei de política lingüística actual i ens comprometem a aplicar la proposta de normalització lingüística dels experts del grup Koiné. Cal fer del català, altre cop, la llengua no marcada al seu territori natural, hegemònica i de cohesió. Cal abandonar la subordinació mental de canviar de llengua en l'àmbit social i acabar amb la supremacia legal del castellà. Calen dones i homes capaços i amb el caràcter necessari que no defugin el conflicte lingüístic, ni amb els negacionistes nostrats, ni amb els que ens volen colonitzats. Cal posar-hi fil a l'agulla ja. Donem-los un futur en català als nostres fills.